L'últim mes, el doctor Oriol Quintana i un servidor, Xavi Casanovas, hem escrit un article per la revista Valors, de fet un parell d'articles, un cadascun. Entorn a una temàtica d'un número especial que es pregunta sobre si som o no som una societat madura. I hem considerat que aquest podia ser un bon tema per un nou episodi del nostre podcast Indefugibles. Indefugibles, el podcast de la Càtedra d'Ètica i Pensament Cristià de l'IQS, amb Xavier Casanovas i Oriol Quintana. Un podcast amb la col·laboració de Catalunya Religió. Bona tarda, Oriol Quintana. Bona tarda, Xavier Casanovas. Bueno, doncs aquest article, o aquesta pregunta, no? Crec que anem una mica entorn amb l'excusa de la qüestió de la pandèmia, no? On hem reflexionat molt sobre com és la nostra societat, si realment som madurs, si hem respost amb maduresa a la situació de pandèmia que vivim. I cadascú dels dos ha escrit un article diferent, amb enfocaments, bueno, complementaris, evidentment. El que passa és que també, si no recordo malament, hem coincidit en dir que no és una societat madura la nostra. Sí, de fet, el meu article es titula sobre la impossibilitat d'una societat madura. No vol dir que no m'atreveixo a dir si és madura o no és madura, però jo crec que és impossible pensar que la nostra societat serà mai madura, diguéssim. No? És aquesta idea de que hi ha estadis, i llavors es va d'un estadi d'immaduresa a un de maduresa. Crec que és algo que podem aplicar a la persona, però no crec que puguem aplicar a la nostra societat, no? I, bueno, per raons vàries, no? Però, per tant, si ho pensem en clau d'estadis, diguéssim, jo diria és impossible arribar a ser una societat madura o arribar-ho a ser per sempre, diguéssim. Per tu, no? Per tu què és la maduresa, parlant d'una persona? A mi m'agrada, jo utilitzo un article i, de fet, és que ho recordo, però no sé, ni on ho vaig llegir, ni si exactament ho deia així, però hi ha aquest filòsof espanyol, Javier Gomà, que alguna vegada li vaig llegir una idea que em va agradar, no? I deia, la maduresa és el procés de transitar del principi del desig al principi de la realitat. Ara no recordo si parlava del principi de la responsabilitat o de la realitat, però jo em vaig quedar amb aquesta idea i m'agrada més pensar, no?, que madurem quan transitem del principi del desig al principi de la realitat. És a dir, de passar d'una lectura del món en la qual tot és, no?, una resposta, diguéssim, purament a allò que a mi em ve de gust en cada moment o a un estímul concret, no?, a passar a entendre que la realitat és una, l'hem d'acceptar, l'hem d'assumir, la podem transformar, evidentment, però sobretot el que hem de fer és enganyar-nos a nosaltres mateixos, no? I algú que viu contínuament regit pel principi del desig és incapaç d'entendre el que està passant al seu voltant, no? I a mi aquesta idea m'agrada molt, jo crec que és molt potent, no?, per entendre... Però tu com l'apliques a la societat en aquest moment? Val. Llavors, què és el que veig, diguéssim, no? Pues aquí veig una diferència claríssima, és a dir, en el camp social, què vol dir ser una societat madura, no? Per què ho dic? Perquè la vida d'una persona és una sola vida i, per tant, un pot arribar a un cert estadi de maduresa o de reconeixement o de principi de realitat, però la societat no és una societat en el sentit de... És a dir, és una successió de generacions que aniran passant i, per tant, avui podem ser una societat madura en el sentit de que podríem dir hi ha un percentatge de gent a la nostra societat que es considera madura i, a més, hem aconseguit institucionalitzar, és a dir, convertir en institucions i en dinàmiques i en processos institucionals i processos socials que aquesta maduresa personal es traslladi, diguéssim, en institucions sòlides que regeixen per un principi de realitat, com dèiem, no? I podem entrar a acabar d'explicar què vol dir això. Però, clar, vindrà una generació després, passaran coses, no? No està garantida la transmissió de la cultura, no està garantida la transmissió d'aquestes institucions. És més, pot ser que una generació, això ho dic també a l'article, no?, s'esclerotitzi, és a dir, quedi allà encallada, volem dominar i volem controlar, i no es preocupa, diguéssim, no?, de la transmissió a la següent generació, de manera que arriba una altra generació que ni assumeix aquells principis, ni aquelles institucions, ni aquell coneixement, ni aquella cultura, i, per tant, comença de zero. I, per tant, s'ha acabat, diguéssim, no? Per tant, no podem arribar a ser una societat madura, en el sentit de, ah, mira, aquesta societat ja ha madurat, ja està, no? Ja... Per això començo l'article, de fet, amb un símil una mica orgànic, no?, que és la maduresa d'un fruit, no? Diu, un fruit, fins que no madura l'arbre, no?, llavors ens el podem menjar. Però, clar, és orgànic, és metabòlic, és una cosa que no depèn de si, diguéssim, no? En canvi, la maduresa d'una persona demana una actitud diferent, diguéssim, no?, que és activa, una de voler, diguéssim, no? També passa que amb la persona... Sí que a vegades es dona el cas de tios que fan una regressió, no? Estic pensant al típic home de 40 anys que, bueno, voy a juntar la banda de rock and roll que teníem quan érem joves. I això, però són recaigudes... Però juntar la banda de rock and roll no em sembla una actitud immadura. Bueno, és a dir, un exemple qualsevol. Jo el que volia dir és que
pot haver-hi algunes recaigudes a la immaduresa en la vida de les persones. Bueno, jo el que veig... Però és veritat que s'arriba a cert punt en què això ja no passa tant o ja no passa. Bueno, jo crec que si un ha transitat a un estadi de reconèixer la realitat, a no ser que es torni boig, en el sentit de que perdi la raó, no pot fer-se trampes al solitari, no? És fer-se trampes al solitari, això és que no pots autoenganyar-te, no? Yeah. El que sí que dic, i per mi ha sigut una de les constatacions més dures a la vida, diguéssim, és que no implica directament madurar el fet de fer-se gran o créixer, no? És a dir, que tu et pots trobar moltíssima gent de 40, de 50 anys totalment immadura, que no amb una distància i una... un enganyar-se respecte a la realitat brutal, no? I llavors jo pensava quan era petit, no? No, quan un creix, madura, igual que el fruit a l'arbre, quan amb el pas del temps és suficient perquè la persona maduri, i per res del món, no? Una es va trobant al llarg de la vida amb quantitat de gent que, per molt que el temps passi, això no és condició, tot i ser condició necessària, mai és condició suficient, no? Perquè... Sí, bueno, jo en el meu cas fonamentalment estic d'acord amb la teva visió, en general, no? Jo també ho posava com... No vaig posar acceptar la realitat, sinó que vaig posar més aviat acceptar el sofriment, diríem. Acceptar la frustració, no? Que ve a ser el mateix. Jo vaig posar l'article que a mi em semblava que la societat estava en una fase d'adolescència. En el sentit que en l'adolescència hi ha cert sentiment d'omnipotència i cert sentiment de poder fer sempre el que em doni la gana. Aleshores, parlant de la pandèmia, aquesta pandèmia no ha servit per contrarrestar aquest sentiment. Perquè encara que hi ha hagut més morts del normal, que si no, vull dir que hi ha hagut uns morts que no haguessin hagut, si no hagués estat per la pandèmia, no ha servit, diguéssim, per revisar a fons la manera com ens veiem a nosaltres mateixos. D'acord que es parla molt de vulnerabilitat avui en dia. Però la pandèmia ha servit per establir una sèrie de procediments, per guanyar experiència, per establir una sèrie de procediments per prevenir pandèmies. Explico? I quan cada nova onada la gent sap que funciona i que no funciona. Després hi ha molts problemes d'aplicació i hi ha moltes situacions que no estan clares, però es va guanyant experiència. I llavors continuem armats, diguéssim, amb la nostra mentalitat de que ho podem tots. I de fet, i ho dic amb la boca petita, però jo crec que estem vencent la pandèmia. ¿Vale? Jo crec que en un dia com avui es pot dir. I llavors això em preocupa perquè aleshores, com a societat, continuem creient que gràcies a la nostra tecnologia, en aquest cas les vacunes, i a la nostra organització social, que també és tecnològica, no? Que intenta que tot estigui controlat i que les ordres es transmetin fàcilment i que tot estigui ben coordinat, etc. Doncs gràcies a aquesta organització tecnològica de la societat, bueno, podem enfrontar-nos a Covid i al que faci falta, no? Bueno, i en part és veritat, però aleshores això ens impedeix madurar. Ens impedeix adonar-nos que en la vida hi ha situacions que no tenen... La pandèmia potser la superarem, però la mort no. Les frustracions de la vida quotidiana o les frustracions biogràfiques, com que les coses no et surten bé a vegades, que la teva feina no t'agrada, que fracasses en la parella, per exemple, aquestes coses les has de saber incorporar en la teva vida. I si vius en una societat on sembla que tot es pot superar i tot, no hi ha mai fracassos, etc., estàs vivint en un ambient en què no t'ajuda gens a acceptar aquestes pròpies limitacions. I en aquest sentit, no estem en una societat madura. Està bé, està bé. Bueno, jo segueixo pensant que és impossible parlar de societat madura, com a tal. I que, per tant, són processos personals i que la suma, diguéssim, no, de persones madures de la societat i de les seves possibilitats ho farà. Ara bé, sí que considero que hi ha actituds que ens permeten, diguéssim, pensar, no? Que és una actitud madura, diguéssim, no? Avui en dia, a la nostra societat. Però a mi, si em permets, o sigui, agafant això que deies, no vivim una societat, no podem arribar a una societat ja plenament madura. Depèn de les elites i del que la gent que té més influència i que li permet, diguéssim, configurar una mica la mentalitat col·lectiva, el que estigui defensant aquesta gent. Aleshores, no està garantida mai la maduresa i, d'acord, no depèn només del pas del temps. No, en realitat no depèn exclusivament, no depèn del pas del temps, depèn d'altres coses, no? Depèn, diguéssim, de la saviesa de les persones que, per les raons que siguin, estan liderant la societat. Jo et diria que hi ha hagut en el passat èpoques més sàvies, segurament, que la nostra, no? A mi em sembla que vivim en una societat que és molt imprudent en aquest sentit, en el sentit de saber acceptar el sofriment, de saber acceptar les limitacions, etcètera. No? No sé si recordes, l'última vegada, els Jocs Olímpics aquests que va haver-hi, no fa molt... Quins?
els que es van es feien al Japó, no? Tòquio, sí. A Tòquio, sí, perdó. Sí. A Tòquio, hi va haver un atleta que va dir, ei, jo no puc més. I la gimnasta aquesta rítmica, no? Sí, sí, va dir, hosti, ja no em presento a la següent prova perquè si no faré un pet. I aleshores això va ser com un esdeveniment de dir, oh, una persona acceptant les seves limitacions i saltant-se la competitivitat i saltant-se no sé què. Va ser per una banda un esdeveniment nou, però per altra la gent ho va comentar molt perquè... Justament perquè estem vivint en una societat en què la pressió pel rendiment, la pressió per la ignorància dels límits, diguéssim, és com molt clara i això és una gran imprudència, no? I llavors, en aquest sentit, em dóna la impressió que vivim en una societat menys madura del que podríem ser. I no sé, jo crec que això ve de certa idea de progrés i de confiança en la tecnologia del que n'hem parlat alguna vegada, no? Sí, sí, que jo també dic. No, hi ha diversos elements. Per això jo en l'article com que ressalto el final de dir, vale, és impossible que arribem a ser una societat madura, en el sentit de que no hi ha un estadi final, no hi ha un final de la història, en aquest sentit, no? Perquè tot torna a començar d'alguna manera, diguéssim, generació rere generació, però sí que hi ha actituds que ens ajuden a ser una mica més madurs com a societat, no? I tu parles d'aquesta, d'acceptació dels límits de la vulnerabilitat, és evident que aquesta és una. Jo comento una altra, per exemple, acceptar la gratuïtat. Jo crec que som una societat que, en la qual tot és digne de ser intercanviat en la lògica del mercat, diguéssim, no? I tot és a canvi d'alguna cosa, gairebé tot té un preu, no? O tot podria tenir un preu, i el següent és tot és possible, diguéssim, no? En aquesta híbris, diguéssim, no? de desmesura contínua. No? Llavors, per tant, jo crec que avui en dia, i cada època demanarà com a correccions, diguéssim, no? Diferents, però la nostra, per exemple, a l'entendre i acceptar la gratuïtat i viure certes coses de la vida en gratuïtat, jo crec que és una actitud, per exemple, molt important de cara a la maduració. És a dir, començant per entendre que la pròpia vida és un autèntic regal, és un do, i per tant estem aquí de gratis, diguéssim, en aquest sentit. I que, per tant, bueno, hi ha moltes coses de la vida que o es viuen en gratuïtat i no buscant el rèdit, buscant un forit, buscant... o evidentment, mai arribarem o no tindrem una actitud madura, no? Aquest és un fet, evidentment, no? Un altre és el que comentàvem ara, no? Jo crec que ha d'haver-hi una certa... Bueno, un cert pensar en les generacions posteriors, perquè és veritat que vivim en la lògica absoluta del progrés i amb la sensació de que tot això va millor i els següents viuran millor que nosaltres, però ho volem tot per nosaltres, és a dir, de fet el que voldríem és ser nosaltres els que visquéssim els propers canvis que aquest progrés ens portarà i no les properes generacions, és a dir, acceptar que nosaltres un dia morirem i haurem de donar pas a una altra generació, això és així i no només quan morim, molt abans perquè, de fet, un dels grans conflictes que hi ha avui en dia a nivell social són les disputes entre generacions i les pensions dels avis contra la feina dels joves i vull dir, això és el que genera tensió social en aquests moments en països com els d'Europa, no? Per tant, en aquest sentit, incorporar les següents generacions, diguéssim, en aquest pensar col·lectiu, en aquest fer col·lectiu, que se n'ha parlat molt arrel del tema de l'ecologia, no? Hem de pensar les properes generacions, però s'ha de pensar també en el camp de la cultura, en el camp, bueno, de la feina, i per tant econòmic i social, no? O sigui, quin paper juga sempre la següent generació. I per tant, abans de començar cap iniciativa, no? I pensar a veure si això m'hi emportarà a viure per la posteritat, a ser recordat per la posteritat, he de pensar, bueno, això hi haurà qui ho voldrà assumir després de mi, o sigui, tindrà algun sentit, perquè si no és que no és sostenible, i per tant no té sentit començar-ho, i per tant l'actitud madura, diguéssim, seria no fer-ho, no? Uf, hosti, però l'actitud madura seria no fer-ho, o sigui, m'ha encantat. I això és molt exacte, és a dir, hi ha un moment en què un, quan coneix les pròpies limitacions, el sofriment que pot causar i tal, dius, mira, jo prefereixo això no començar-ho, no? Com quan a certa edat et proposen un negoci i tu dius, bueno, jo això ja ho he intentat, o jo sé com soc i sé que no, això no sortirà bé i tal, i per tant, decideixo no fer-ho, però... costa moltíssim. A nivell social, això... No, un polític, per exemple, no pot dir mai directament negar-se a una cosa. Sempre ha de proposar una alternativa o donar una explicació. El simple fet de dir no a una possibilitat que s'obre, diríem, culturalment estem condicionats a que no, això no passi, sinó que sempre, no? Que sempre hem de dir que sí a tot el que, a tot el que se'ns proposa. Bueno, perquè no som una societat madura, és a dir... és tornant al tema de la tecnologia, no? A vegades, parlant tu i jo, diem, no?, que la tecnologia la desenvolupem perquè sí, sense preguntar-nos en cap moment si això ens aportarà alguna cosa, si això ens farà més fàcil la vida a nosaltres, de veritat o no, ens la complicarà, si serà bo per les següents generacions. Simplement les coses es desenvolupen perquè així adquirim més poder, no?
Però bueno, és això, una persona madura és la que coneix els límits i que també ja no vol més poder, o que, diguéssim, l'haver acceptat les seves pròpies limitacions no experimenta aquesta temptació. I jo crec que Occident, des de fa molts segles i de cara al futur, no hem après la lliçó. La gent continua sentint pressió per tirar negocis endavant, una pressió per enriquir-se, perquè identifiquem l'èxit social amb la quantitat de diners que puguis tenir al banc i puguis anar guanyant. Tot és una lògica molt gran de desmesura, no? Tot és una lògica de no falta conformar-se amb uns límits o cenyir-se a uns certs límits. Bueno, per tant, conclusió, no som una societat madura. Podem dir-ho així, no? No sé. No, i aleshores, d'alguna manera, ningú està en control de la societat, eh? No hi ha ningú que pugui tocar certes tecles i... Hi ha gent que ho creu, no? Els teòrics de la conspiració creuen que hi ha 4 o 5 persones que ho dominen tot i això també és prova de no saber aclarir-se amb la complexitat i amb el mal que hi ha en el món, no? Com si els culpables fossin 2 o 3 que poguessin, no? No hi ha ningú que controla el món sencer. Però sí que sí que tenen una responsabilitat les elites, això sí, no? I això estem els professors universitaris i estan, no sé, tots els periodistes i tota la gent que pot tenir certa influència social, no? Que cada cop hi ha més, no? Hi ha més plataformes per fer-ho. Doncs de dir que certes coses són mentida, que hi ha certes necessitats que no són veritades necessitats, que són falses, no? Anar creixent, diguéssim, en una major austeritat de vida, anar creixent en limitar les nostres necessitats, anar creixent en acceptar els nostres límits. I això em fa pensar una mica en la pel·lícula aquesta que s'ha posat tan de moda aquest Nadal, del Don't Look Up, No miris a dalt, no? Que és talment, diguéssim, aquesta idea de que, bueno, que un meteorit, diguéssim, i uns diuen és que està venint el meteorit, ja, és, la realitat és aquesta, diguéssim, no? I en canvi el món continua fent, diguéssim, continua si no, fent res, sí. o ben negant la realitat, diguéssim, no? Totalment, o bé, seguint amb la lògica de veure com podem aprofitar això perquè ens doni més rendiment econòmic i ens augmentin les audiències de les televisions, i, no? O sigui, aquesta pel·li ha sigut molt comentada i, en el fons, jo crec que el que intenta és fer una sàtira d'una societat immadura, o sigui, bàsicament és això. Molt bé, doncs escolta, jo crec que ho podem deixar aquí per avui. Avui hem parlat de la maduresa social, si és que es pot parlar d'aquest concepte i de la seva impossibilitat. I res, continuarem amb nous temes indefugibles en aquest podcast de la Càtedra d'Ètica i Pensament Cristià de l'IQS. Catalunya Religió.